La història de la gestió cívica a Nou Barris és una història d'èxit, de la que molts veïnes i veïns, molts d'aquesta sala, ens senten orgullosos i ens en sentim orgullosos. I ara, doncs, un model que ha costat també d'implantar, com són tots els canvis, doncs ara es posen en entredit. El districte ha iniciat el procés de desmantellament del model de gestió cívica en equipaments esportius. Hi ha una decisió política, no sabem ben bé encara quin motiu, què és el que la motiva. S'ha dit que problemes de subvencions, s'ha dit que si problemes jurídics, s'ha dit que si disfuncions en la gestió d'alguns equipaments. Ni una ni l'altra no ens semblen motius suficients ni no subsanables, sobretot. Ho demostra el fet de no voler saber res de la proposició que sí que es va aprovar presentada pel grup municipal de Junts a la Comissió de Drets Socials, Cultura i Esports de l'Ajuntament de Barcelona, en la que es donava un termini de treball per poder fer una reflexió sobre el tema de la gestió cívica en els equipaments esportius. No cal dir que aquesta situació, aquesta amenaça, perquè realment és una amenaça per a les entitats esportives, sobretot per a les més petites, genera una gran angoixa a totes les entitats gestores i usuàries de les instal·lacions en qüestió. Defensem la gestió cívica com una eina de corresponsabilització de les entitats, dels veïns i de les veïnes, i defensem que és un tret distintiu del tarannà del districte, d'aquest que ara parlàvem, per exemple, sent hereus del Rafa Juncadella i de moltes altres persones, amb tots els seus avantatges i amb tots els seus inconvenients. La gestió dels equipaments esportius té una problemàtica concreta que evidentment s'ha de tractar d'una forma concreta i no és el mateix la gestió de l'Ateneu, d'un centre cívic, d'un casal de barri o d'un equipament esportiu.